El Diccionari de la Llengua Catalana defineix el cinisme, cito textualment, com l'actitud de la persona que diu mentides amb desvergonyiment dient el contrari del que pensa o fa. Senyor conseller, si busca el diccionari cinisme, surt la seva foto, perquè només des del cinisme més flagrant es pot encapçalar manifestacions demanant Catalunya lliure de peatges i després posar pals a les rodes quan algú ho anuncia. Fan el contrari del que diuen. Vostès critiquen l'excés de peatges, però després a Madrid, com si d'un disciplinat lobby es tractés, pressionen per ampliar les concessions des de fa molts anys. Els mecanismes són sempre els mateixos. Quan s'apropa la data de finalització de la concessió, comença el pressing convergent. Demanen més obres de millora, nous carrils o peatges a l'ombra per d'altres infraestructures. Però se'ls ha acabat el bròquil. S'ha acabat el bròquil i ara estan en estat d'histèria, perquè es dona una circumstància molt preocupant per a vostès. L'any 2019, l'AP7 no tindrà peatges i al costat la C32, amb una ampliació de concessió encoberta que han planejat vostès, continuarà sent l'autopista més cara d'Europa. Per això jo li plantejo una pregunta molt senzilla i molt clara. Faran vostès el mateix que fa el govern d'Espanya per aconseguir per fi una Catalunya lliure de peatges o continuaran mantenint i ampliant la concessió de l'autopista més cara d'Europa? Sé que és una pregunta incòmoda per vostè, però li demano concreció, no només pels que estem aquí, sobretot pels milers d'usuaris de l'autopista C32 Pau Casals. Gràcies.